La vida d'un vell no s'acaba mai. I jo tindria el camí lliure i planer si aquest odiós pilot de carn seca, com el gos màgic que surt de sota el terra en comptes dels fantasmes, no em barrés els pas cap als meus tresors. Han de doblegar-se, doncs, els meus projectes sota el jou del ferro d'aquest mecanisme? El meu esperit, que vola en l'aire, es deixarà encadenar al pas de la tortuga de la matèria? Apagar un llum que només fa la viu-viu amb les últimes gotes de petroli que li queda. No és més que això. I amb tot, jo no voldria pas fer-ho, a causa del que diran. No voldria pas matar-lo, sinó que se li acabés la vida. Voldria actuar com un bon metge, però a l'inversa. No interrompre bruscament la marxa de la natura, sinó ajudar-la a seguir el seu curs. I si som capaços realment d'allargar les possibilitats de la vida, per què no les hauríem de poder escurçar? Els filòsofs i els metges m'ensenyen de quina manera tan perfecta s'ajusten els estats d'ànims als moviments de la màquina corporal. Les emocions fortes van sempre acompanyades de dissonàncies en les oscil·lacions màquines. Les passions malmenten la força vital. L'esperit, massa carregat, fa esclatar el seu habitacle a trossos. I després què? Si algú fos capaç d'obrir a la mort aquest camí inexplorat cap a la fortalesa de la vida, corrompre el seu cos a partir de l'esperit? Una obra original! Qui fos capaç de realitzar-la? Una obra única! Pensa-ho, seria un art digne que tu en fossis l'inventor. És cert que l'enverinament s'ha elevat gairebé a la categoria d'una veritable ciència i la naturalesa, a força d'experiments, ha estat obligada a posar-se de manifest les seves limitacions, fins al punt que ara és possible calcular els batecs del cor amb uns quants anys d'avançada i dir-li al pols: fins aquí has arribat! Qui no provaria també de moure's en aquest terreny? I com m'ho faré ara per alterar aquesta dolça i pacífica harmonia que hi ha entre l'ànima i el cos? Quina mena de sentiments hauré de triar? Quins són els que més cruelment atempten contra la flor de la vida? La còlera? Aquest llop famolenc s'afartarà massa aviat. La melanconia? Per mi aquest cor arrossega massa a poc. El neguit. Aquest escurçó arrossega amb massa lentitud. La por. L'esperança no la deixarà avançar. Doncs què? Són tots aquests els boixins de l'home? Tan aviat s'esgota l'arsenal de la mort? Com? I ara? Què? L'espant. Què no pot aconseguir l'espant? Què poden la raó i les religions contra l'abraçada glacial d'aquest gegant? I amb tot, si també resistís en aquest assalt, si ell, aleshores veniu a ajudar-me. Aflicció. I tu, penediment? Eumènida infernal? Serpent devorador que remuga allò que s'han passat i torna a engolir els seus propis excrements. Eterns i destructors? I atents creadors del vostre propi verí. I tu, autoacusació vociferant? Que devastes la teva pròpia casa i fereixes la teva pròpia mare? I veniu també vosaltres en el meu ajut. Gràcies benefactores, el passat que dolçament somriu. I tu, el futur esplendent amb el teu cor ple a vessar, mostreu-li en el vostre mirall les delícies del cel. Mentre us escapeu amb el peu lleuger dels seus braços ansiosos. Així, cop rere cop,
i assalt rere assalt, caure damunt d'aquesta fràgil vida fins que ho acabin tot a la tropa de les fúries. La desesperació.